de que sí, pertoca presentar els pregoners d'aquest any, el Club Esportiu Mercadal, una entitat que l'any que ve celebra el seu centenari i per tant forma part de la història, no tan sols de l'esport, sinó també de tot un poble. Durant aquests 100 anys, 99 en aquests moments, han vist canviar moltes coses, moltes persones n'han format part, però el que manté intacte és el seu esperit i els seus valors, un valors que sense dubte ens ajuden a crear una societat millor. Des d'aquí agraïm la seva feina constant i els animam a celebrar 100 anys més. Espero que ho disfruteu, us deixo ara amb tres dels presidents i una ex-tesorera, en Cito Riudalets, en Miri Sales, en David Torra i Nanita Seguim. Agrair també a la nostra estimada banda del Mercadal i en el seu director, Litus Arguimbau, que després segur ens farà emocionar a tots amb la seva música. I recordar-vos a tots que en acabar aquest acte esteu tots convidats a fer la primera fumada de les festes davant les portes de l'Ajuntament. Molt bon Sant Martí a tots i visca Sant Martí! Regidors, regidores, mercadalencs, mercadalenques, visitants, molt bones tardes a tothom. Primer de tot, volem donar les gràcies a l'Ajuntament del Mercadal per haver-nos convidat a fer el pregó de les festes de Sant Martí, enguany que sembla que tot torna a la normalitat. Ben segur que xalarem i vindrem unes festes plenes d'alegria i de retrobaments, amb el record ben present de tots els familiars i amics que ens han deixat al llarg d'aquests anys. Moltes gràcies, Didó, per aquesta oportunitat. Ens agradaria començar el pregó dient que ratllar de 100 anys d'història del Mercadal significa ratllar de tot un poble que d'una manera o d'altra ja està vinculat. És per això que trobem que aquesta tarima avui és molt petita, perquè hi hauria de quebre tothom. El Club Esportiu Es Mercadal ha tingut 22 presidents i tots han intentat fer-ho el millor possible. De tots, en tenim 9 entre nosaltres. En Emilio Sales, en Cito Riudalets, en Martí Pons, en Paco Solor, en Santi Riudalets, en Damià Torres, en Toni Pellicer, en Banyi, en Pau Prieto i l'actual president, en Toni Riudalets, en Vila. En el meu cas, m'han encomanat fer aquesta introducció per haver estat la primera dona que ha format part d'una directiva del Mercadal. Durant tots els anys que vaig formar part, vaig tenir la sort de coincidir en tres presidents que han ocupat el càrrec, en Cito, en Paco i en Santi. Tinc molt bon record del meu pas per la directiva com a tresorera. I per això és un orgull haver viscut aquells anys tan a prop del club. Com a dona, m'agradaria dir-vos que si pensam en la relació que han tingut les dones amb el club i mirant cap enrere, veiem com les coses han evolucionat. Per sort, la dona ha deixat de ser tan invisible com ho havia estat fa uns anys. I és que les dones sempre hi han estat, sempre han ajudat en el club, fent diverses feines, com confeccionar les disfresses de carnaval, participar en l'organització de diverses celebracions, entre d'altres. Les dones han format part del club com a mares, àvies, pares, seguidores, infermeres quan ha convingut. I amb els anys també s'han fet un lloc com a jugadores federades, cosa que abans era ben complicat per no dir impossible. Actualment hi ha tres dones que formen part de la directiva. Na Miriam Camps, na Alicia Riudalets, i na Mai Sant Pol, molt feineres totes elles. També
A veure, on som? Anys enrere també hi vam fer feina l'Anna Ponce, la Mònica Fernández i la Gemma Soler. També m'agradaria ressaltar la bona feina que està fent la Maria Magdalena Enric, que juntament amb els companys està fent una feina perquè tot estigui a punt abans dels partits. Ara només es queda d'esperar que qualsevol moment una dona arribi a ser per a presidenta. Abans feia referència a les presidents que tenim actualment entre nosaltres. Tot seguit tindrem l'oportunitat d'escoltar qualque anècdota i record de tres d'aquests presidents que han viscut èpoques del club ben diferents, l'Emilio, en Cito i en Damià. Així doncs, d'on passen els primers. Emilio, quan vulguis. Molt bones tardes a tothom. Jo avui soc aquí per mirar el futbol, cosa evidentment estranya per sobre, però tota una explicació. Els qui no ho saben i no ho poden ser, perquè fa molts anys, exactament 50, que jo vaig ser president de la Nacional, per dos anys, per dos anys. I bé, ara ja es veu perquè ja tinc darrere el futbol, perquè serà el futbol avui. Bé, com he dit, vaig ser president fa 50 anys, però ara vull explicar per què sou aquí dalt avui. I és perquè es dona la casualitat que els presidents vius que hi ha actualment som el més antic, i per això som aquí, és tot el mèrit que he fet per ser avui aquí dalt. I ara sí, aclarit això, començaré a mirar el futbol. Tenen els primers anys de la dècada dels 70, del segle passat, el Mataral havia desaparegut el mercat de competicions i podem dir que si era mort estava a l'UFI. I un grup, petit en principi, però després va anar creixent, van dir, i per què no fem intentant de treure el Mataral de dins aquest pou que va caure i el tornem a posar en el lloc que per història se mereix dins el món futbolístic de l'Urbí. Vinga, va, som-hi. I mos vam fer feina, molta feina. Al final va fer una junta directiva que eren un total de 13. Jo no me'n recordava, però un ex-directiu m'ho va recordar fa altre dia, que eren 13. I aquests 13 van fer feina. Molta, molta, molta feina, però molta, no us ho podeu imaginar. I ara, des d'aquí, vull aprofitar en els qui pugui d'aquí, en aquesta classe, en ple de gent, d'aquests 13, si hi ha algun, evidentment, n'hi heu de, els hi dono les gràcies a tots. Moltes gràcies a tots per haver aconseguit, per haver col·laborat, per haver, entre tots, per aconseguir el que teníem. Que era això, que el Mataral tornàs a tenir un puesto destacat dins el futbol de la Nàpica. I això, com he dit, va durar dos anys, dues temporades, i van treure ja de primeres un equip de regional i un de juvenils. Bé, ja podeu pensar la primera temporada com va anar. Però bé, la vam començar i la vam acabar. Però la segona temporada, primer dia, si ho recorden, una petita competició de Copa, la Copa, i no va venir a la Lliga. La segona temporada, a la Copa no va fer gaire cosa. Però a la Lliga va començar a anar bé, i a guanyar partits, i a guanyar partits, i a guanyar partits, i quan va acabar la Lliga, vam acabar els segons de temporada. I si no ho recordo malament, però bé, ho diré, no m'hi he de fer, però diré, crec recordar que amb els mateixos punts és primer. Per tant, objectiu aconseguit.
i això és com el que hem de dir de futbol, perquè realment no podia res més. Bueno, bé, de futbol no, però tal vegada repetim un poc les paraules de pau de l'institució, de la senyora Rellària, de la festa aquesta, després de dos anys o tres, d'abstinència, de no poder celebrar aquesta festa en guany, la celebrarem, vull creure, amb tots els plantó d'anys anteriors. I per aquest motiu, jo aquí vull felicitar a tothom per aquest Sant Martí, que el disfruteu amb salut i alegria, tots i totes. Res més. Bona tarda. Bé, en primer lloc, felicitar les Peres, Pau i Paules, que hi deu haver qualcuna de Paula, no se n'hi ha gaire, i de Paus, de l'humor no n'hi ha gaire. Pere, sí, primer lloc. Bé, hem de pensar que anys endarrere, el futbol, i concretament com som a Mataral, el futbol va estar molt vinculat en les festes de Sant Martí. Perquè en aquella època hi havia 7, 8, 10, màxim 12 camins. I com que hi havia tan pocs laics, hi havia temps de tot, has inclús dels diumenge, dels dies de Sant Martí, fet el partit de festes. Que en aquell temps, dins el programa de festes, era, crec, la part principal del programa de festes. Així com avui en dia, ja vam ballar de futbol, ni nosaltres, ni cap equip, ni cap altre. En aquella època, pues, els partits de festes eren molt vinculats. Has inclús que anava a la taula, entregar el trofeu d'esquinyada, perquè era important dins aquesta funció. Avui en dia això és impossible, fa uns anys que ja no es fa perquè s'acaben les completes a les 7, que va haver de discutir a les 10 de vespre. A part que després també era difícil ja trobar equipos, perquè el mes de juliol tots els equipos descansen, fan vacació, però bueno, normalment es trobava en dia. Bueno, anem a 100 anys aquest del Mataral. El Mataral, pues, l'any que ve farà 100 anys que va néixer. El primer president va ser un tal Pellicer, que no és el Pellicer de Mataral, era un mestre d'escola de vida, que després sí que es ve, que després d'ell hi va haver persones de Mataral, com son pare de Mataral de Riga, com son pare de Berta, van ser presidents de Mataral i com molts altres, seguint i acabant per que actualment encara hi ha ara. Encara hi ha, també, o sigui, que van per un bon. O sigui, anant passant molt gran. El club va néixer en el nom de Futbol Club Mataral i amb els anys es va convertir en Club Deportiu Mataral. Es van jugar les camisetes que jugaven les Peres, no són les ara, eren grises i vermelles, van jugar molt d'anys amb aquestes camisetes, fins que un bon dia també es van canviar i es van fer les camisetes que actualment juguen i són les que tenen. Bueno, ja cap als anys, més o menys 40, en el canal va venir, el van destinar, un capellà, que es deia el senyor Damià, que a part de ser capellà, molt avançat en aquella època, era un capellà castrense, això vol dir, no que estigui excedat, castrense, que era militar, després això apuntava, i va agafar que se n'anava a la mola, i quan venia una rebeta d'entrada en els soldats, ell ho aixava, i el soldat que s'havia jugat futbol, si no hi havia un de categoria superior a ell, que se'l quedés per bo, el que fava i el dur a la mà. Per tant, el Mataral va estar molt d'any sempre sortint de futbolistes soldats. El senyor Damià
un equip que hi va haver d'antes d'ell, que el va formar, més equipos que hi va haver en aquella època, es va estem formant els jugadors com entre si diguem bé, els germans Xuclés, l'amis de Xuclés avui en dia, un tal Villarón que podem fer d'Ordo Vila, que era de Ordo Vila, un Toni Comisset, aquests i aquests posicions de clau, o sigui que van ser els primers que van jugar. I normalment sempre van jugar en partits en història, no els programes. Tots aquests detalls no és que no sàpiga, és que al cap la gent que ets, la gent que ets de la seva, d'un deslliberat estil de l'estiu, de 75 aniversari, que tot això ho explica molt bé. I com tu, doncs el té, que és que s'ha dit així, i el Jordà és una història que està molt ben, bastant ben documentada. Com us deia, el senyor Adrià, que li agrada molt de futbol, va arribar a formar un equip de des del Monte Toro. I el Monte Toro primer, que algun de nosaltres, com jo mateix, no l'he conegut amb el Monte Toro primer, també ja anava en camisetes grises i grans. I entre ells, hi havia el Carretero, gent ja, mitos, no és qui després va sortir en camisetes grogues, que aquest sí que està més dins d'edat, diguem, fins inclús quan jo o un poc més bé. Hi va haver una temporada que el Mercadal va sortir tots jugadors de soldat. Ja han jugat dues temporades, en les quals van fer unes bones campanyes sempre i van quedar molt bé jugant contra equips de tota l'Horta. A poc se van anar incorporant aquests jugadors antics del món de tot aquí, se van anar incorporant del món de tot. Bé, en la temporada 45-46 es van fer 3 anys i el total només feia partits amistosos, no estava federat. I després va venir la temporada 49-50 i era la temporada que ja hi havia els jugadors que estaven aquí, que ja havien incorporat en el total. En la temporada 52-53, la segona temporada va fer campió de Menorca. Entre ells hi havia en Roquet Sastre, en Joan Escarropol, en Germán Mirin de Sibon, en Vinet, bé, tots aquests que molts de nosaltres ja tenim de també jugar. N'hi ha qui no, però nosaltres sí que també jugar. Segons diuen, que la vegada va fer campió de Sabadalca, fins a les campanes de l'Imperi va tocar. O sigui que devia ser important. Vos va tocar la eliminació cap a Puntà Tercera, amb molta distància. Van fer partit a Inca, que en aquell temps en distància de la mare, crec que tenia més bona fita. Allà vam empatar, un resultat molt bo, i aquí, doncs la veritat és que va ser una festa. Els dies que vam venir aquí, el camp de Sant Martí Ester, pleno, ha rebosat. O sigui que ja no n'hi cabien més. Perquè, bé, els dies és un bon resultat, i és que ja ho veig. Després, van tornar una temporada més, després van tornar a treballar una miqueta, i van fer un feix d'anys més sense ser, diguem, competitius, competitius, no sentir que n'hi jugaran més partit de l'història, no està federat. Aquest camp no sempre s'ha entrat a jugar a futbol. A vegades, hi feien carreres de cavall i carriola. El tu, des que hi ha aquí dins, això ho ha vist, n'hi ha aquí no, però el tu ha vist, és que no s'ha jugat. Allà en què s'hi haguessin avui en dia, s'obria, se donava la loca més, des d'aquella tanca, i hi havia feien carreres de cavall.
les... A partir de l'any 80, que el material ja va tornar a sortir, i va sortir per l'equip de federal, Aiguera, ja es van formar equipos inferiors, com els juvenils i infantils, o sigui que ara és, ja es van formar més equipos que no es de regional que són. I també una època que amb això no surt com a com si estigués posat dins del material, però jo crec que és una neta que ho volíem apuntar, que és una seva sàpiga jo. A mi, a la Generalitat, també a Núria, un campionat de... que només hi va fins a l'altre dia. Bosch, Bastet, Sant Lluís, Ló i Mercat. Però no és si volia de dia. Però anava allà amb un grup de Bosch a jugar, que més o menys avui en dia estan entre els 45 i els 53 anys. Els més vells, que després hi havia, eren en David Desoló, eren bastants, el puntal de l'Òpia de Bó, i este era un lloc de Nacional, que també era visitada, en Sala de Pepa, en Pau de Pepa, i posteriorment a aquest era la Sabonesa, mi jove, que hi havia en Pali, que es fa que hi havia en Carlos, en Raúl, en Creu, en Ander, que tots aquests se volien van anar a jugar amb el nostre altre. Jo crec que des de el segon lloc que puc fer és que jo voleu i i mirar el futbol, i vull saber què és més història del local, i el passat, i el que era, i ja ho he dit a sala, i se resumirà nostra. Molt de tots, ha tingut molt de president, però tots han fet el màxim cap a un. I cada un, dins ho sé, el punt que ha donat més, el punt que ha donat menys, però tothom hi ha anat amb la voluntat. I jo crec que el que hem fet és de 5 anys de Montreal, i tant que és un lloc de futbol, és un perdor, perquè serà molt interessant de saber com és la història, no del 75, sinó del 5 anys de futbol de Montreal. Visca el Montreal, que tinguem salut per tu a veure, i ànimos a tots. Thank you.
2008 van guanyar la Lliga Menorca i la Lliga Balear i van ascendir a tercera. Bueno, aquí, quan van ascendir a tercera, hi havia gent que més bona i si els socis no volen pujar a tercera, que feien? Però no deixem ho era. Ho exposarem, exposarem els programes, exposarem els protocols. I si no, si els socis de la dona pujada a tercera, doncs jo tenia poder, perquè no som capaç. Hi havia uns jugadors que han guanyat dins el camp, que ara no podem pujar, perquè som el que som, no se pot fer. I vam fer l'assemblea, que és l'Ajuntament, i és la sala d'actes d'Ajuntament, segons cròniques d'aquella època, d'aquells anys, hi havia 60 socis, cosa en totes les assemblees que havíem fet els anys antes, entre totes, no hi havia més també. Érem, es diu aquí, uns 4 socis que venien, perquè no hi havia més. Però van ser 60, van posar el programa, van posar tot i van votar. Per mi, una unanimitat van entrar i ja a tercera, però no recordo ningú que l'hagi votat. Van fer una tercera, primer, em semblava que no ho feia tant, i per un any, no vam tenir molta sort quan vam fer els grups més petits. Però després d'aquí per anar a començar bé anar a qualcun, perquè anar a qualcun. Si no, vam quedar de 5 darreres, 5 que volien, no teníem que treballar, perquè no s'han vingut de darrer res. La conseqüència de que us creia damunt el Baleares i el Kenya Sant Olària, van tenir que treballar. A les de Palma me deien que no passés en pena, que hi havia equipos que tenien dificultats, que no ens quedaríem, però que mentre no passessis clars, no ens podien dir. Doncs, no ens estàvem de lloc, però no ens diuen que hi havia fet, perquè no anava, no sé. I fins que els clars, que hi havia dos equipos de Mallorca, que van renunciar a la tercera, i nosaltres, a l'endraix que hi havia d'haver, per davant nosaltres, van tornar-se a ser. I en aquella època, fins avui, que semblava que havíem de portar de dies de tercera, doncs, fins avui, per 20 anys ja, com a l'any literal, és un club bastant ben estructurat, bastant modern, amb totes les categories, si no totes, quasi totes, no sé exactament si són totes un poc de costes, i si no hi són totes, no, no serà un llibre. Som un equip modèlic i un referent d'anar. Jo estic molt orgullós de l'estat, president del Mataral, i de representar aquí aquests vells dos, aquests 22 presidents, els presidents que hi ha hagut del Mataral. De tots els del campament del Mataral, i uns no han de tenir bé, uns altres no han de tenir bé, uns altres tenen sort, uns altres tenen sort de tots, un lliçat com a tal, un lliçat, i molt feliç d'aquest grup. Jo no m'he fet molt d'escriure per les festes de Sant Tom, que disfrutem d'aquesta festa de Sant Martí i de Sant, amb molta alegria, amb moltes ganes, un parà, amb una mica de ser-hi, amb les coses no estan, aquí a tu. Gràcies a tu. Gràcies, si vol pujar el president, a part de ser un tenint una gran de poder. Seré bastant curt per nosaltres,
directiva, que jo represent, em surt un ull molt gros, molt gros. I de seguida, he dit aquest pregó, perquè el nou professor és jugat, sense que parlem mal, i surt molt aquí. Ara donaran pas, aquí no som, el projecte del president, que donaran un record, i no sé, vostè ha dit més, sobretot, que tingueu molt bones festes, visca Mercadal, visca el Mercadal i visca Sant Martí! Ho he dit abans, seré curt perquè la gent està cansada, he dit que anava a sentir música i fes la primera pomada. Bones festes a tothom! La directiva que s'apuntarà. Ara m'agradaria que el directiu del Mercadal i el president es tractés un moment i fem entrega a l'Hospitalet. Per favor, tot el Mercadal fa entrega a l'Hospitalet en acord aquest perdó a tot aquest president que van fer feina, perquè és feina per defensar l'interessos d'aquest nostre club. Així com en el mig de Trigui, primera dona, a formar part d'una directiva, que és el primer durant 3 mandats. Per exemple, l'acompany en fons, Emilio Sala. Aquí del Llobregat. Sants de Llobregat, per integrar la Fibra Llobregata, Alicia. Enganyar Torga, per integrar en Piel, Piall. Antoni Comissier, que l'integrarà a Ignacio Llobregat. A Pablo Preto, que l'integrarà a Lluís Cant. Thank you.
Aplaudim per la benvinguda.